Hola a tots, benvinguts aquí a Ja i Mates. Estem repetint el mateix exercici que acabem de fer ara pel mètode de capes cilíndriques, exactament el mateix, però el farem ara pel mètode de discs. El mètode de capes cilíndriques era la novetat. Aquí faig aquest per mètode de discs una miqueta per practicar el que ja sabem i per veure que em dona el mateix resultat. I doncs vaig a fer. És un paret diferent als que hem fet, però la idea és exactament la mateixa. Penseu, si aquest el faig pel mètode de discs i el que tinc és aquesta superfície que el que em diu és que dona volta rota al voltant de l'eix de les Is, la figura que em quedarà serà un con, i el que intentarem fer ara és la suma, la integral, que anirà de 0 a 4, i mirarem de sumar tots aquests discs, les superfícies d'aquests cercles que estic dibuixant, sí? Per tant, penseu que quan faig això he de tenir en compte que estic treballant sobre l'eix de les Is. La integral que hauré de fer, la integral definida, serà entre 0 i 4, i que aniré sumant totes aquestes àrees d'aquests cercles. Quina fórmula té l'àrea del cercle? Pi per r al quadrat. Però el radi, en aquest cas, aquest radi de cada un d'aquests cercles serà justament el valor de la funció respecte a l'eix de les Is. Per tant, no serà exactament aquesta funció, sinó que ha de ser una funció en la qual la variable independent serà la I. Això em farà la radi. És la mateixa funció, sí, però l'he d'escriure d'una altra manera. L'he d'escriure com a x igual a una expressió en funció de I. Per què? Perquè integraré respecte d'I. Estem fent la suma de tots aquests discs respecte a l'eix de les Is. No respecte a l'eix de les X, com acostumem a fer, sinó respecte a l'eix de les Is. Per tant, he de canviar i he de treballar tota l'estona amb la variable corresponent. En aquest cas, la I. Doncs vaig escriure això, però deixant la I com variable independent. Com? Aïllant la X, no? Per tant, aquest 4 passarà restant, i menys 4 és igual a menys 4 cinquens de X. Aquest 5 passa multiplicant, 5 que multiplica I menys 4, i aquest menys 4 passa dividint. Això escrit d'una forma una miqueta més endreçadeta serà X igual a menys 4 a menys 5 quarts d'I menys 20 partit per menys 4 més 5. Sí? Vinga, doncs, ho escric aquí al costat. Una altra manera d'escriure aquesta funció serà aquesta. X igual a menys 5 quarts i més 5. I aquesta és la funció que he de col·locar aquí com a radi. Fixeu-vos, el valor de quin valor pren la X quan la I és, per exemple, 2. Doncs el valor que pren la X serà el que em dona aquesta funció, el radi. Vinga, doncs, ara que ho tenim, borrem una miqueta, fem lloc i solucionem això ràpidament. A veure si em dona el mateix resultat que hem fet abans amb el mètode de les capes cilíndriques. Vinga. Anem a treure la pi, que és una constant, la traiem fora i tenim integral de 0 a 4 d'aquesta funció al quadrat. Per tant, menys 5 quarts d'I més 5 al quadrat. Diferencial d'I. Molt bé. Jo crec que el més fàcil és fer el desenvolupament d'aquest quadrat.
i em donarà una cosa com ara pi integral de 0 a 4. Bé, és un binomi al quadrat, no? El quadrat del primer, que serà menys 5 al quadrat, són 25, 4 al quadrat, 16, i al quadrat, menys el doble producte del primer pel segon, seran 5 per 5, 25, per 2, 50, menys 50 quarts de i, més 25. El segon al quadrat. Va, és bastant fàcil, no? Diferencial de i. I ja podríem començar a integrar, Fixeu-vos que això serà la suma integral, sí? És un polinomi. Per tant, el pi aquí fora, i aquí vaig a integrar ràpidament, Va, serà 25 per i a la 3, partit per 16 per 3, menys 50 per i a la 2, partit per 4 per 2, més 25i. I això entre 0 i 4. Molt bé. Fixeu-vos que quan en aquesta expressió hi substitueixi el 0, em donarà tot 0, Perquè la i al cub serà 0 al cub, aquí també serà 0, i aquí 25 per 0 també serà 0. Per tant, no em caldrà restar per res, Només caldrà substituir la i pel 4 i multiplicar pel pi, i ja està, Per tant, anem a fer directament. Pi, 25 per 4 a la 3, dividit per 16 per 3, menys 50 per 4 quadrat, dividit per 4 per 2, més 25 per 4, que són 100. Molt bé. I no cal restar-hi res, perquè ja us he dit, si ara substitueixo la i per 0, em quedaria menys 0. Ja no ho fico. Va, anem a intentar simplificar això una miqueta, a veure què passa. Fixeu-vos, aquí tinc pi, què multiplica? 16, que és 4 al quadrat, per tant, marxaria amb dos quatres a dalt, em quedaria 25 per 4, que són 100, partit per 3, sí? Menys. Un 4 marxa amb un 4 d'aquí, per tant, queda 50 per 4, que serien 200 partit per 2, són 100, més 100, això ja està, no? Això, aquests 100 marxen, i em queda exactament el mateix resultat que em donava abans, 100 pi partit per 3 unitats al cub. Val? No ha sigut complicat, He aprofitat, ja sé que per discs ja ho havíem fet, i també al voltant de l'eix de les is també ho havíem fet, però hem canviat la funció i he pensat que valia la pena fer un exercici més, que no estava més practicar, Ja sabeu la dinàmica. Intenteu solucionar l'exercici només veient l'anunciat, pitgeu el stop, el pause, el que vulgueu, i al final comproveu el resultat. Aneu al final del vídeo i comproveu el resultat. Si no us ha donat igual, doncs investigueu en quin punt us heu pogut equivocar. Sí? Ja em direu, escolta, Javi, si això ho podem fer per discs, per què ens compliques la vida amb el mètode de les capes cilíndriques? Bé, la resposta és fàcil, I veureu en el proper exercici que només es pot fer per capes cilíndriques. Aquest era un cas concret que podíem fer-ho per capes cilíndriques i per discs, i l'he volgut fer pels dos mètodes, Però hi ha exemples com el que ara vindrà i ho entendreu perfectament que només les puc fer per capes cilíndriques. Per aquest motiu us he explicat el mètode de les capes cilíndriques i ara en el proper vídeo el practicarem. Vinga, fins ara!